Efectivament, el seguiment que calgui perquè hi hagi informació servei pels espectadors. La pregunta avui del dia la formulem al voltant d'aquestes propostes de Constitució que es van conèixer el cap de setmana. Com valoreu que s'estigui treballant en una Constitució per Catalunya? Recordem que ho han fet de mutu propi, sense que hagi estat un encàrrec, des de 3 fronts diferents. Avui al temps de tertúlia tindrem a una d'aquestes persones que s'hi ha posat, que és el jutge Santi Vidal, però el dissabte se'n van presentar 2 més. Pere Aragonès, bon dia, benvingut. Hola, molt bon dia. Vostè com valora que extraparlamentàriament, des de fora del Parlament, hi hagi iniciatives que posin sobre la taula propostes de Constitució per Catalunya? Doncs molt bé, ho valorem d'una manera excel·lent, perquè vol dir que a Catalunya realment ja hi ha un procés constituent i que el procés constituent d'aquesta República Catalana és en mans de la gent, com ha estat sempre el procés d'independència. I, per tant, no comença el debat en el Parlament, sinó que comença a la ciutadania, a la societat, i això després s'haurà de recollir en el Parlament. Ja podem començar-ne a parlar ara, i en el Parlament que sorgeixi de les eleccions del 27 de setembre seran textos que serviran d'una base a partir de la qual treballar. No li sembla que sigui posar el carro davant dels bous, per exemple, com ha dit Miquel Iceta? No, de cap de les maneres. Precisament un dels motors d'aquest procés d'independència és la possibilitat de fer un estat de nou, un estat que no s'assembli a l'estat espanyol que hem patit i que paguem, sinó que un estat modern i un estat no fet de dalt a baix, sinó de baix a dalt. I, per tant, quan aquest procés surt de baix i llavors entra a les institucions, ho va fer amb la idea de la independència, ho va fer amb la idea del dret a decidir, ara ho fa amb les propostes de Constitució, que evidentment són propostes que s'hauran d'esmenar, s'hauran de corregir, es podran fer noves aportacions, però són una base de treball excel·lent. De fet, efectivament, són processos participatius i estan oberts a través d'internet. Sembla que un dels punts que ha rebut més esmenes i està generant més debat és el de, en el cas de la proposta del jutge Vidal, que el castellà sigui també llengua oficial, que sigui cooficial a Catalunya. Vostè creu que en una hipotètica Catalunya independent el castellà ha de ser llengua oficial també? Sí, ho hem defensat des d'Esquerra Republicana. Creiem que en una Catalunya independent ningú ha de perdre drets, tothom n'ha de guanyar, i el castellà és una realitat que hi ha al nostre país. Evidentment, la llengua catalana ha de tenir un estatus de llengua d'estat, i per tant, més enllà de la cooficialitat o no, és la llengua pròpia del país, és l'únic lloc on tindrà un estatus d'oficialitat, més enllà d'Andorra i les situacions de cooficialitat molt desigual que hi ha en altres territoris dels països catalans, però, per tant, el català ha de ser la llengua de l'Estat, la llengua de l'administració, però el castellà també ha de ser llengua oficial, i la gent de Catalunya, que tenim diverses llengües, doncs hem de poder-les utilitzar totes al màxim possible en aquesta República Catalana. Aquestes propostes es feien públiques dissabte. Una altra de les coses que va passar dissabte i que ha tingut molt ressò és aquesta manifestació a Madrid, convocada per Podem, que va omplir, en fi, el centre de la capital. Vostè, jo li recordava abans, per Twitter va felicitar la gent que es va manifestar a la capital espanyola pel canvi. Sí, i tant. Què li sembla, aquest poder de convocatòries? Li sembla indicatiu del que pot passar a l'Estat, sobretot en aquest 2015 ple de cites electorals? Creu que hi haurà un canvi? És rellevant que una força política que s'ha presentat en unes eleccions i que es vol presentar a les altres pugui treure tanta gent al carrer. També hem de situar una mica les xifres en el context. A Catalunya portem més temps defensant la revolució democràtica. Aquí la revolució democràtica és el procés d'independència, és el procés constituent de la República Catalana. Per això anem molt més avançats i ja parlem de propostes constitucionals, no? Perquè ja vam anar molt més avançats fent mobilitzacions. I si ho comparem numèricament, doncs el suport al canvi polític, el suport a un procés constituent a Catalunya és molt més gran que no pas el suport a l'estat espanyol. Es veu en totes les enquestes i també es veu a nivell de carrer. Ara, tot i això, és saludable que a l'estat espanyol hi hagi un procés de regeneració, i nosaltres estem convençuts que una República Catalana serà millor aliada d'un estat espanyol que no estigui presidit per la dreta nacionalista espanyola, sinó que estigui presidit per forces de canvi. Vostè va afegir, acabava aquest tuit dient: serem estats aliats. Això vol dir que el procés independentista a Catalunya té més possibilitats, en fi, de reeixir, des del seu punt de vista, òbviament, havent-lo de pactar amb un govern a Madrid en què, per exemple, Podem hi tingui un paper decisiu? En tot cas, serem bons estats aliats, però això serà el resultat. I, a més, tenim interessos comuns, com tenim interessos comuns amb altres territoris del voltant. Amb França, amb Portugal, amb el sud d'Europa, tenim molts interessos comuns. En tot cas, el que nosaltres també veiem és que Podemos en aquests moments ha anat
canviant les seves posicions, que en un principi eren molt fermes, i les ha anat diluint. I per tant ja no parlen de procés constituent, la renda bàsica ja la posen com un objectiu utòpic a llarg termini, per tant també ens fa entrar en molts dubtes. El procés d'independència s'haurà de refiar i haurà de confiar en la pròpia força de la ciutadania catalana i en la força que ens donin les eleccions del 27 de setembre a través de la possibilitat de votar diverses candidatures que cobriran tot l'aspecte polític i que tindran un programa comú per la independència. No hem de refiar el nostre procés al joc de majories que hi hagi a l'estat espanyol i, en tot cas, estarem encantats de pactar la divisió d'actius i passius, el naixement de la República Catalana, com fem la transferència de l'estat espanyol a la República Catalana amb el govern espanyol, sigui quin sigui, i si hi ha un govern més sensible, doncs serà millor fer el pacte. I pel que fa al possible impacte de Podem estrictament a Catalunya, vostè tem que la irrupció de Podem i que aquesta regeneració que des del seu partit, o fins i tot el president Mas ho ha dit, es posa en mans del procés sobiranista, hi ha algú que el vulgui posar en mans d'un altre tipus de moviment, com podria ser el de Podem, i això debiliti, per exemple, les majories independentistes? Precisament això és un repte pel moviment independentista per associar-ho encara més a regeneració democràtica. Per tant, totes les qüestions que puguin estar sobre la taula, en les quals l'independentisme tingui l'oportunitat de vincular aquest procés d'un nou estat a un procés de regeneració democràtica, de tenir unes millors institucions, unes institucions més transparents, que retin comptes, doncs això ens dona l'oportunitat i serà la força. Evidentment, en aquestes eleccions hi haurà forces que s'hauran de posicionar. S'hauran de posicionar si independència sí, independència no. Podem serà una d'elles, però també Unió Democràtica, també Iniciativa, que han estat aliats en la defensa del dret a decidir i que esperem que també siguin aliats en defensa de la independència. I si Podem passa a defensar la independència de Catalunya, doncs evidentment el rebrem amb els braços oberts. En aquest sentit de regeneració democràtica i que aquesta bandera no quedi d'alguna manera en mans d'altres des del seu punt de vista dels seus interessos, vostè creu que el president Mas hauria d'haver demanat ell voluntàriament la compareixença a la Comissió d'Afers Institucionals, com vostès demanaven des del principi? Ho demanàvem i, per tant, seguim mantenint que ens hagués agradat que hagués comparegut a la Comissió d'Afers Institucionals, que és molt més adequada que no pas una comissió d'investigació. Vam plantejar-ho 4 vegades, al final doncs, vam haver de votar a favor de que comparegués. En tot cas, més enllà de les circumstàncies que han portat a aquesta compareixença, és una compareixença important, és una oportunitat per al president per defensar una de les institucions més importants del país, que és la presidència de la Generalitat, i perquè davant de notícies que van sortint es pugui explicar i pugui deixar ben clar que no té cap mena de vinculació, com nosaltres creiem que així és, amb alguns casos de corrupció que estan havent-hi. És una oportunitat per a la transparència i, repeteixo, hem de lligar aquest procés a la transparència, a la regeneració democràtica, i la compareixença serà una oportunitat. El president sempre ha dit que estava disposat a comparèixer quan se li demanés, se li ha demanat, i per tant esperem que en els propers dies puguem fer aquesta compareixença. Sí, però el seu entorn, ell no ho ha manifestat públicament, però el seu entorn no semblava gaire content amb la petició que vostès finalment van forçar. El conseller Homs va dir que això treia caràcter plebiscitari a les eleccions. El conseller Vila els va arribar a acusar d'haver apunyalat per l'esquena. Com reaccionen vostès a aquestes valoracions? Nosaltres no entrarem a fer rèpliques de les contrarèpliques i valoracions. Si cada vegada que l'entorn, que diu vostè, del president, o qui sigui, de qualsevol dirigent polític, entre fer unes condicions, ens poséssim a discutir, si cada vegada que el conseller Santi Vila o el senyor Duran Lleida opinen sobre el procés d'independència ens haguéssim de posar a discutir, estaríem encallats fa molts i molts mesos. Per tant, tenim molta feina a fer, tenim un full de ruta a partir del 27 de setembre que hem de consensuar més aviat, tenim uns pressupostos que ens han costat molt d'arribar a acords i de fer néixer que hem de posar en pràctica, i tenim uns reptes de regeneració democràtica que hem de fer explícits i que hem de treballar, i que tenim moltes oportunitats, i una d'aquestes serà la compareixença del president Mas, per deixar ben clar que el país que anirem a fer serà un país nou, però a més serà un país net. Ara entrem tant en els pressupostos com en aquestes reunions de full de ruta, que són dues coses que en principi han de tirar endavant aquesta setmana. Però jo li deia perquè a vegades, des de fora, si m'ho permet, quan veiem el que veiem als mitjans, que no ho veiem tot, aquestes picabaralles i aquestes declaracions i contradeclaracions, que és molt lícit que vostè no hi vulgui entrar, en fi, recordo una mica aquells acudits, no sé si se'n recorda vostè, el colmo per un independentista, i entenc que Esquerra Republicana és un partit independentista, és que des de CiU se'ls acusi de poc patriotes. Miri,
doncs ens reservarem l'opinió, no entrarem en aquest debat. Creiem que és a dir, el patriotisme, el poc patriotisme, el compromís amb el procés d'independència es demostra amb els fets. Hem arribat a un acord per fer eleccions el 27 de setembre per la independència. Serà una oportunitat magnífica perquè per primera vegada els ciutadans de Catalunya, sense que se'ls qüestioni el dret a vot, podran votar si volen la independència o no, a través, instrumentant diverses candidatures independentistes. Tenim un pacte de pressupostos. Per tant, aquest dimecres aprovarem uns pressupostos que no hi ha cap altre partit del Parlament, llevat de Convergència i Unió, com a partit de govern, que vulgui donar-ho suport. Nosaltres ens hem arremangat per fer uns pressupostos que eren autonòmics, uns pressupostos de transició nacional i 100 milions fan aquesta diferència, senyor Aragonès? Perquè el que vostès han pactat és una partida de 100 milions sobre un global de gairebé 30.000. I què ha passat? És a dir, com han passat de ser autonòmics, que vostès van dir, el seu president Oriol Junqueras, que no els hi donarien suport, allò va dir-ho per activa i per passiva, amb 100 milions han passat a ser uns pressupostos de transició nacional? No són els 100 milions els que determinen el caràcter autonòmic o no del pressupost. Què el determina? Ho determinen que en la llei d'acompanyament, que no hi havia cap mesura per la transició nacional, hem incorporat i estem treballant per acabar de polir tot un conjunt d'esmenes en el que hi haurà el pla director de l'Agència Tributària de Catalunya, la creació de la Seguretat Social a través de l'Agència de Prestacions Socials, tota l'anàlisi de les infraestructures crítiques que cal preservar la seva seguretat en un procés de transició de sobiranies, la divisió d'actius i passius. I tot això és el que converteix una llei d'acompanyament que fa un pacte conjunt amb els pressupostos, d'uns pressupostos com si estiguessin debatent en una autonomia normal, a uns pressupostos que es debaten i que es discuteixen i s'aprovaran en un Parlament que afronta un procés d'independència. I després, en el que és els números del pressupost, aquests 100 milions d'euros són molt rellevants, perquè fins ara sempre havíem parlat de reducció de la despesa. I cada any la discussió no era quants diners de més hi havia al pressupost, sinó quants se'n retallaven. Per tant, això ja vam, l'any 2014, l'any passat, ja vam aturar aquesta tendència, no va haver-hi més retallades, i a partir del 2015 incorporem, a part d'una despesa que ja estava incorporada al pressupost, que és la recuperació de la 14a paga, el 7% del sou de tots els treballadors públics que s'havia reduït a partir de la crisi, això es recupera i es recuperen, a més, aquests 100 milions uns milions que venen de l'estalvi, justament, de la càrrega financera d'haver de pagar interessos als diners del FLA i de l'Institut de Crèdit Oficial. El conseller Mascolell, quan va parlar d'aquest paquet d'estalvi, efectivament, el va xifrar en un global de 300 milions. 100, entenc que són aquesta partida que vostès els permeten, a banda d'això que ha explicat ara, donar suport a aquests pressupostos. Els 200 que falten, senyor Aragonès, on són? Els 200 que falten, tenint en compte que tenim uns ingressos en aquest pressupost d'uns 2.200 milions d'euros, que són a negociar amb l'Estat, doncs estan, evidentment, els contem com a reserva per la part que aquestes negociacions no vagin bé. Nosaltres estem convençuts que si hi ha força política al Parlament i força ciutadana, bona part d'aquests recursos arribaran, però precisament per una qüestió de prudència hem de reservar una part d'aquest estalvi. Un estalvi que és sobre el FLA, que el FLA s'ha de recordar que no és una caritat del govern espanyol, sinó que són diners que es recapten a Catalunya que després ens els deixaven amb tipus d'interès. La diferència és que ara aquests diners que primer ens treuen i després ens deixen a retornar ja no són amb tipus d'interès. Per tant, era una qüestió de justícia dins de la injustícia, del drenatge fiscal de Catalunya. Són 200 milions sobre 2.000 i pico milions, efectivament, fiats a la negociació amb Madrid. Vostès, des d'Esquerra Republicana, fins a quin punt confien en aquesta negociació? Li dic perquè són molts milions els que falten per quadrar. Confiem en les nostres pròpies forces i, per tant, nosaltres ajudarem el conseller Mascolell en tot el que estigui al nostre abast per aconseguir aquestes quantitats. Sap que, en aquest sentit, hi ha un pacte de ferro a nivell pressupostari per tirar endavant aquests pressupostos i tot el que és... Nosaltres el 2014 ja vam plantejar incloure algunes d'aquestes partides com a ingressos, però són diners que l'Estat ens deu i, per tant, els anirem a reclamar i el conseller Mascolell ens té a la disposició per ajudar-lo en el que faci falta per aconseguir aquests ingressos. Quan Artur Mas i Oriol Junqueras van anunciar el seu acord, es va també explicar que s'incorporaria algun expert d'Esquerra Republicana justament per treballar en la posada en marxa d'aquestes estructures d'estat. Això en quina situació està? Encara no s'ha abordat en concret la persona ni el lloc on s'hauria d'ubicar. Anem fent la feina mica en mica. Un dels primers
acords era negociar els pressupostos. De fet, l'acord era negociar, no aprovar-los. Els hem negociat, els aprovarem dimecres. Creiem que el resultat de la negociació, amb augments de la renda mínima o els centres especials de treball, dependència, tot un impuls de mesures en l'àmbit educatiu, el resultat és bo. I a partir d'aquí ja hem fet la primera part de la feina. Hem de seguir fent feina, determinar les estructures d'estat i a partir d'aquí ja serà el moment de discutir quin és el perfil proposat per Esquerra Republicana que s'incorpora a executar aquestes estructures d'estat. Una altra de les qüestions pendents de la legislatura i que també es va anunciar el dia de l'acord era intentar crear aquesta administració electoral catalana, que no vol dir una llei electoral sencera, però sí que permetés concórrer aquestes eleccions el 27 de setembre amb una nova legislació i que hi pogués haver-hi una mena de junta electoral catalana. En aquest sentit, semblava la setmana passada que el Partit dels Socialistes de Catalunya es podria venir a negociar sobre aquesta nova administració electoral. Són uns vots imprescindibles per tirar-la endavant perquè fa falta una majoria qualificada del Parlament. Hi ha 2 terços per una llei electoral. Aquí hi ha una discussió entre si l'administració electoral, més enllà del sistema electoral, que és la transformació de vots en escons, doncs necessita aquests 2 terços, però en tot cas és bo que tot el que fa referència a qüestions electorals comptin amb el màxim consens, i això és el que intentarem fins al final, independentment de la discussió jurídica que hi ha entre lletrats i constitucionalistes de si l'administració electoral, la creació de la sindicatura, necessita dels 2 terços o no. En tot cas, si es tira endavant, quin canvi substancial hi hauria que els ciutadans podrien d'alguna manera ja fer evident amb el seu vot el 27 de setembre? Quina és la línia general? Què es vol canviar? En l'àmbit de la sindicatura, que la resolució dels recursos que es plantegen, que al final acaben a la Junta Electoral Central, seria molt més fàcil, molt més ràpid, i aquest és un dels objectius de la sindicatura. També que al final els membres d'aquesta sindicatura estarien nomenats a partir de les institucions catalanes i no per part de les institucions de l'Estat. Si aconseguim desbloquejar la fórmula del sistema electoral, els rèdits serien evidents. Nosaltres proposem un sistema de llistes desbloquejades, per tant, els ciutadans, si hi ha aquesta majoria, i aquí sembla que el PSC de moment no s'hi afegeix, però si hi ha aquesta majoria es podria votar, és a dir, quin diputat de cada llista vols, i això és un canvi important, i després hi ha tota una qüestió d'incompatibilitats que està incorporat en els treballs de la llei electoral, que creiem que faria molt més net i molt més transparent la funció parlamentària. Escolti'm, una altra de les qüestions que en principi... Jo entenc que si n'hi ha sorpreses d'última hora, Esquerra donarà suport a aquests parlaments en el ple de... Pressupostos, sí. Els pressupostos d'aquesta setmana. Una altra qüestió que deia que reprenia també aquesta setmana, vostè em dirà si ha estat treballant també, tot i que no de manera pública, és efectivament aquestes reunions per treballar en el full de ruta. En aquest sentit, on som? Perquè Quim Arrufat, assegut en aquesta mateixa cadira fa una setmana, va ser molt dur amb com es van resoldre les coses l'endemà del pacte anunciat per Mas i Junqueras. Va venir a dir que full de ruta gairebé no s'havia treballat, que allò que es va presentar l'endemà va ser un corre, anem a buscar papers, i que vostès en sèrio no s'hi havien posat, i menys comptant amb la resta de forces. Digui'm vostè, senyor Aragonès, on són per treballar aquest full de ruta que pugui ser comú de cara a unes eleccions el 27 de setembre, com a mínim entre Convergència, Unió i Esquerra? Nosaltres el que vam acordar i es va presentar el 14 de gener és el camí d'aquí fins al 27 de setembre. A partir d'aquí hi ha d'haver-hi el 27 de setembre a les eleccions, els partits ens hem de presentar amb un programa conjunt, i aquest programa conjunt no el podem acordar en una taula on només hi hagi el president Mas i Oriol Junqueras. L'hem d'acordar en una taula on hi hagi també la CUP i on hi pugui ser també Iniciativa, i tant de bo Unió Democràtica i el socialisme sobiranista. És a dir, hem d'acordar-ho tot aquest conjunt de forces, no? I per tant, nosaltres el que no podíem fer en cap cas era imposar un full de ruta a partir del 27 a forces que no estaven en aquesta taula. Paral·lelament, hi ha hagut uns treballs auspiciats per l'ANC, per Òmnium Cultural, una taula de partits que s'ha anat treballant i que ja hi ha uns documents, uns esborranys de documents que s'han d'acabar perfilant. Ara hi ha forces polítiques que volen fer un procés intern per acabar-se de definir, i a partir d'aquí cal reprendre aquests treballs, i per nosaltres creiem que el full de ruta s'ha d'acordar quan abans millor, perquè és el que dona seguretat, és el que dona garanties a la ciutadania de que el vot el 27 de setembre a favor de la independència es materialitzarà en independència en un horitzó proper, i per tant aquesta és la feina que hi ha ara. El que no podia fer Esquerra Republicana en la negociació amb el president Mas era substituir la resta de forces polítiques perquè les volem a l'acord, i precisament creiem que és una oportunitat ara que s'ha desbloquejat
aquesta situació per arribar a aquest consens sobre el full de ruta, que no és fins a les eleccions, és a partir de les eleccions que ha de fer el govern. Miri el govern grec, que en una setmana s'ha posat les piles. Doncs el govern i la majoria parlamentària que surtin del 27 de setembre han de fer el mateix. És a dir, no es poden encantar ni es poden posar a discutir les hores que fan, sinó a partir del dia 28, si hi ha una majoria fora de la independència, s'ha de treballar i executar aquest full de ruta que prèviament hem d'haver consensuat tots els partits. Esquerra té la seva proposta, amb la crida al nou país, que vam explicar clarament, però Esquerra aquesta proposta l'ha d'acordar amb la resta de forces. Són reunions que ja s'han reprès o no? Amb la resta de partits, Vostès s'han tornat a seure tots junts alguna vegada? Hi ha contacte permanent, hi ha hagut reunions després de l'acord entre el president Mas i el Junqueras, però ara, un cop els partits hagin fet també els debats interns, s'han d'arremangar-nos i posar-nos a treballar per acabar de definir els detalls, els serrells del full de ruta el més aviat possible. Hi ha qui diu que el full de ruta és el moll de l'os, és a dir, que és on realment la dificultat de posar-se d'acord es posarà a prova. És que és el més important. Què anem a fer a partir de les eleccions? No es tracta en les eleccions del 27 de setembre de canviar l'aritmètrica parlamentària o de canviar de govern. Es tracta de tenir un mandat a favor de la independència i executar-lo. I, vaja, per executar aquest mandat el que hem de fer és tenir clar què anem a fer. Quines seran les mesures dels 100 primers dies de govern? Com articularem la majoria parlamentària? Quines relacions tindrà amb el govern? Ha de ser un govern en què incorporem experts independents de caràcter tècnic, tot i que tots els tècnics tenen ideologia, però en tot cas de caràcter tècnic o no? Esperem a la negociació amb l'Estat o no? Nosaltres creiem que cal tirar pel dret, ja vindrà l'Estat a negociar. Com instrumentem a la comunicació, el treball amb la comunitat internacional, demanem algun tipus de mediació, el procés de redacció de la Constitució, tenim les propostes que s'han presentat aquest cap de setmana, això estarà en els programes electorals, què ha de fer el nou Parlament? Ha de preparar ja la redacció de la Constitució. Tots aquests elements són els que s'han de posar i posar una data, és a dir, uns horitzons clars, de dir, deixem aquests mesos de negociació, de construcció d'estructures d'estat i amb aquest horitzó procedim a proclamar la independència i exercir la independència. Si no s'arribés a un acord en el sentit del que ara vostè plantejava, Esquerra contempla que el president decideixi finalment no convocar aquestes eleccions? Nosaltres estem convençuts que hi haurà un acord i, per tant, no contemplem cap altra opció que sigui l'acord. El 27 de setembre hi haurà eleccions, Això és el que vam acordar i, per tant, tots complirem aquest acord, n'estem convençuts. Pere Aragonès, gràcies per venir avui a Matins. Seguirem el devenir d'aquesta sessió al Parlament en què s'han d'aprovar aquests pressupostos i, sobretot, mirarem d'ocupar-nos que es compleixi tot el que està escrit, com a mínim fins que es dissolgui el Parlament, perquè són pressupostos pel que queda de legislatura. Pel que queda d'any d'exercici pressupostari, és a dir, el 28 de setembre s'han de seguir pagant nòmines i s'ha de seguir havent-hi uns pressupostos. Si no els aprovessin serien uns pressupostos prorrogats, però en tot cas, marc pressupostari sempre n'hi ha. El que és important és que aquests pressupostos incorporen tot aquest conjunt de partides socials, que són molt importants perquè al nostre voltant veiem, i jo ho veig en un poble Pineda, de gent que necessita que enfoquem en aquestes polítiques, però també que hi hagin el treball per les estructures d'estat que ens han de servir per superar les limitacions d'aquest pressupost, perquè a mi el que m'agradaria és poder debatre, discutir els números del pressupost d'un estat on hi hagin tots els diners que generem els catalans amb els nostres impostos. Li feia la pregunta sobre si hi haurà o no eleccions, perquè algú ja diu que tornarà a sortir el debat sobre si són o no són plebiscitàries, que un cop passin aquestes municipals, que no sé si ara els fan una mica de nosa per entendre'ns mirant cap al 27 de setembre, si tornarà a sortir el debat sobre com se'ls ha de donar el caràcter plebiscitari. I amb això el president Mas sempre ha estat molt clar. Si no són plebiscitàries, si no hi ha una llista que tingui la majoria absoluta, el missatge no serà clar. Per això li deia si vostès temen d'alguna manera que aquest debat de com han de ser aquestes eleccions posin en perill les pròpies eleccions quan passin els mesos. No, estem convençuts que els acords es compliran. Els acords era que hi hauria eleccions el 27 de setembre, que seria en diverses candidatures i, per tant, aquests acords s'han d'implementar. I nosaltres farem tot el que estigui al nostre abast per complir-los i estem convençuts que l'altra part, en aquest cas el president Mas, també complirà. Si no, ja no haguéssim fet l'acord. Si tu fas un acord amb algú que saps que no ho complirà, ja no t'hi poses a treballar, no? Per tant, nosaltres ens hi vam posar a treballar, va costar, hem arribat a un punt de trobada que és el punt mig entre les diferents opcions i a partir d'aquí el que cal és complir els acords. Nosaltres complim, aquest dimecres s'aprovaran els pressupostos després d'haver-los negociats a fons.
Senyor Pere Aragonès, moltes gràcies i bon dia. Bona Gràcies a sort. vostè. Que Bon vagi dia. molt bé. Són les 9:07 del matí. De seguida